Molt bé, moltíssimes gràcies per aquestes paraules tan amables de presentació. Estic molt i molt contenta i em sento molt honorada d'estar aquí en formar part d'aquesta sèrie meravellosa de conferències, aquest cicle, i he passat el dia aquí, al CCCB, i estic molt impressionada. He anat a una exposició meravellosa i per pura coincidència a Londres fa un parell de dies jo pensava que aniria a veure una exposició del Big Bang. Moltes persones estan parlant sobre aquesta exposició del Big Bang. Vaig arribar al final i em vaig adonar que estava coorganitzada i copatrocinada pel CCCB. És a dir, que moltíssimes gràcies per haver-me convidat. Estic molt i molt contenta d'estar aquí. El tema de la meva presentació avui és sobre la relació entre la tecnologia i el temps. I aquest és un interès meu des de fa molt i molt de temps, perquè sóc sociòloga, una sociòloga de l'economia, i m'ha interessat durant moltíssimes dècades, com a sociòloga econòmica, els textos de Marx i el Fordisme i E.P. Thompson i totes les persones que han parlat sobre la importància dels rellotges per al desenvolupament del capitalisme industrial i com els camperols havien de ser ensenyats quan anaven a les fàbriques de mantenir els temps, i això a través de diferents mecanismes. I jo, de fet, sempre porto als meus estudiants al British Museum, on tenen un departament d'urologia meravellós, i els estudiants allà poden veure i analitzar antics rellotges i veure com és de recent el fet de que els rellotges tenien pèndols, i abans és molt recent que tinguéssim la noció d'un segon, de poder mantenir el temps de manera tan absolutament precisa. Doncs, atès que es tracta d'un fenomen bastant recent, a mi em sorprèn aquesta percepció tan generalitzada actualment de que d'alguna manera el ritme de les nostres vides quotidianes està fent cada vegada més ràpida, que vivim d'una manera cada vegada més ràpida, molt més ràpida del que vivíem en el passat, i que vivim en una societat de l'acceleració, i que passem del comerç d'alta velocitat a les trobades romàntiques d'alta velocitat. Sembla que tot va cada vegada més ràpid, i no és sorprenent que actualment tothom parla de que estan tan ocupats, tothom li manca temps, tothom està molt ocupat. Mentre que constantment se'ns diu també que la velocitat d'innovació tecnològica també s'està accelerant. És a dir, que la innovació tecnològica s'està accelerant i que aquests dos factors, aquestes dues coses, estan connectades causalment. És a dir, la nostra sensació de no tenir temps i l'acceleració tecnològica d'alguna manera estan connectats entre si. I això és el tema que vull tractar a la meva ponència d'aquí avui. Si creiem que els gurús, els cibergurús del Silicon Valley, tota aquesta velocitat farà que les nostres vides siguin millors, podem fer les coses més eficientment, això ens permetrà fer més coses més ràpid i més eficientment. I aquests dispositius digitals se'ns venen constantment com a eines per estalviar temps, que tindran un impacte sobre el nostre estil de vida. Existeix un aspecte tecnològic per a tot, els apps infinits que constantment promocionen una millor gestió del temps, que ens alliberaran el nostre propi temps. Suposo que alguns de vosaltres ja coneixeu això. Vaig llegir el Financial Times, que, com sabeu, és el diari britànic sobre l'economia i les finances, i parlen de la interfície tridimensional tàctil accelerada. Meravellós, i diu, al revisar aquest iPhone deien que veritablement esgarrapa fraccions de segon. Cada vegada que l'utilitzes esgarrapes una fracció de segon. I Apple no vol dir què significa la S en el seu iPhone 6S. Però la velocitat, la S, speed, és a dir, velocitat en anglès, ha de ser el que significa aquesta S. Tot el temps estalviat per aquesta interfície accelerada probablement afegeix molt poc a la suma de productivitat humana, però ara estem tan habituats a una gratificació digital instantània que l'iPhone porta una satisfacció molt ràpida als nostres dits impacients. I ja es tracta del iRellotge o les pulseres autoconnectants,
o fins i tot els aliments líquids. He trobat aquest article que em va divertir molt sobre unes empreses californianes de tecnologia de la informació que utilitzen aliments líquids. Per què? Per el temps en mastegar. Senzillament col·loques tot això en forma líquida i ara ho venen a San Francisco. No puc imaginar cap altre mercat, excepte a San Francisco. A San Francisco l'estalviar temps és la principal prioritat. I em sembla que tot això està relacionat amb aquesta obsessió actual que tenim amb el cotxe que s'autocondueix, que representa l'última promesa de maximitzar el temps. És la tecnologia icònica que es materialitza amb cotxes que s'autocondueixen. A mi m'interessa la idea de l'acceleració, no només com a tendència d'estil de vida, sinó perquè existeixen tantes teories socials, tanta teoria social actualment que s'està escrivint, la idea que d'alguna manera estem entrant en una nova consciència del temps. Estem introduint-nos en una nova temporalitat. I el que em sembla molt interessant sobre les teories socials és que hi ha grans diferències entre aquestes teories socials i, per tant, demano disculpes perquè les estic presentant totes en una única tongada en pantalla, però els diferents conceptes, per exemple, el temps sense temps, el temps instantani, el temps en xarxa, són molts conceptes diferents, però tots comparteixen una idea similar. I el vostre Manel Castells és un dels teòrics més importants en aquest camp. Va escriure La societat en xarxa, un llibre importantíssim que està sempre citat, i en aquest llibre parla del fet que estem testimoniant el que ell anomena el final del temps del rellotge lineal. El temps industrial és un temps de rellotge lineal, però ara estem entrant en una època, una nova època en què el temps desapareix globalment. És com si la velocitat de la tecnologia digital està aniquilant el temps. Doncs bé, com us dic, aquestes teories difereixen des de molts punts de vista diferents, però jo penso que totes elles comparteixen una idea en comú. La primera cosa que comparteixen en comú és que comparteixen la idea de que la velocitat és la característica definitòria de la vida social contemporània. Que tots assumeixen que la força conductora d'aquesta tecnologia és la velocitat digital. És el motor. I tots tenen una visió negativa d'això. Tots consideren i pensen que molts aspectes d'aquesta acceleració, de fet, són destructius des d'un punt de vista social. És una història, doncs, de precaució sobre la que sentim sobre la velocitat i té una estranya similitud amb la literatura més popular. Jo, en el passat, comprava cada llibre que es publicava sobre la distracció digital, sobre els efectes de la tecnologia, i no puc mantenir-me al dia amb tots ells, perquè penso que cada setmana es publica un llibre que es queixa del fet que estem distrets, que estem massa ocupats, donant-nos, doncs, consells sobre com tractar i viure amb aquesta tecnologia. En tots aquests llibres, fins i tot els llibres de Sherry Turkle, que m'encanten, i ella ha publicat un llibre més recent titulat, doncs, la recuperació de la conversa, diu que la hiperconnectivitat dels dispositius digitals és el problema. Està matant les converses, està matant les relacions i d'alguna manera hem de superar-ho, això. I gran part de les solucions que trobem tot sovint en aquests llibres és tenir el que s'anomena actualment la desintoxicació digital. És a dir, agafar els dispositius, les màquines, deixar-les a l'armari i tornar a una vida més, doncs, més natural. Eugeni Morisov segurament ha estat aquí. I ell sempre parla del fet que per poder escriure ell ha d'abandonar els dispositius i té un sistema en el que fins i tot, si vol, doncs, treure el dispositiu no pot, perquè hi ha un sistema, doncs, de tancament automàtic que no li permet agafar-lo. A mi va divertir molt, quan vaig llegir que havia llegit que a Londres, a la part oriental de la ciutat de Londres, havien establert una botiga, un parc, que diu, veniu a passar un dia, és un bosc al mig de Londres, on tu i la teva família podeu deixar de banda les vostres claus del cotxe i els vostres dispositius digitals i podeu passar un dia en família sense tecnologia. I diu, disfruteu de les, doncs, activitats del passat, com per exemple conversar, establir contacte ocular i no buscar Google, no buscar les coses amb Google.
Mira, ho buscarem en Google més tard. Mireu els maleïts ocells d'una vegada. Molt bé, jo el que vull argumentar amb tot això és que gran part d'aquests textos sobre la relació existent entre la tecnologia i la velocitat encara és determinista des d'un punt de vista tecnològic. Molts teòrics, incloent-hi a Castells, dirien que no són deterministes tecnològics, però jo penso que si llegim els seus textos, en totes aquestes històries el motor sempre és la tecnologia. D'alguna manera, estem segrestats per la llavor accelerant de les tecnologies i de les màquines. I la tecnologia mateixa és inevitablement la que està conduint aquest ritme rapidíssim i accelerat de la vida. Jo, com a sociòloga, dic que aquest imperatiu contemporani de la velocitat és un artefacte cultural, com també un artefacte tecnològic. Si ens sentim sense temps i accelerats és perquè les prioritats i paràmetres que ens autoestablim és degut als paràmetres i prioritats que ens autoestablim i no és degut a les màquines en si mateixes. I, en d'altres paraules, en els estudis de ciència i tecnologia, pensem en la tecnologia com una cosa que és inseparable de la societat. Pensem en la tecnologia com una praxis sociomaterial. I sempre considerem que els humans i les màquines han actuat conjuntament amb les màquines. I ni tan sols podem entendre el temps sense entendre totes les tecnologies mitjançant les quals mediem el temps, mitjançant les quals experimentem el temps. De fet, entenem el temps mateix amb i a través de les màquines. No podem treure les màquines i dissociar-les del temps. I això em porta a formular la següent pregunta. Si això és així, com és possible que l'acceleració hagi arribat a significar el zeitgeist, l'experiència fonamental de la modernitat, la quintessència de la modernitat? Com ha guanyat tanta legitimitat? Com ha guanyat aquesta acceleració tanta legitimitat? I, finalment, quines són les implicacions polítiques de tot això? I acabaré la meva ponència tot qüestionant la pressuposició de que les tecnologies més ràpides són necessàriament les millors tecnologies. Molt bé, doncs, abans de continuar, m'agradaria recordar-vos, i estic convençuda que tots i totes sereu conscients d'això, de que no som únics a la història humana a l'hora de pensar que el nostre període és un període d'acceleració sense precedents, com si fos la primera vegada que això succeís mai. Si mirem enrere a la història, trobarem molt ràpidament que sempre hi ha hagut, amb els grans canvis tecnològics, els grans canvis tecnològics sempre han estat acompanyats entre canvis entre l'eufòria i l'alarma, la celebració i la por, doncs l'esperança i la por. I els grans invents del segle XIX tenen uns paral·lelismes sorprenents amb les respostes que tenim actualment. Hi ha un llibre específicament sobre el telègraf, comparant el telègraf amb internet i parlant de com quan es va inventar el telègraf i quan es va introduir ja va haver un gran debat sobre el col·lapsament del temps i de l'espai, sobre l'aniquilació del temps i també sobre l'efecte desorientador que la velocitat tindria sobre les nostres consciències. Si no havies estat mai en un tren i de cop i volta trobaves en un tren, quant de desorientador seria això? I com a sociòloga immediatament em repeteixo als textos de George Simmel del 1900 quan parlava de quan les grans ciutats van desenvolupar-se i com la gent que anava a aquestes grans ciutats experimentaven la velocitat de la vida a la ciutat com una cosa molt desorientadora. I Simmel escriu l'any 1900 sobre aquesta consciència moderna de la ciutat com una consciència que implica immediatesa, simultaneïtat i presentisme. I quan vaig llegir això vaig pensar, mira, això és exactament són les paraules que utilitzen els sociòlegs i teòrics de la sociologia actuals per descriure el nostre temps únic i la nostra consciència única del temps en aquesta època. I per tant, en comparació a tota aquesta teoria macrosocial, jo diria que hi ha molta continuïtat. No dic que no hi hagi coses noves, però crec que és molt important mantenir en ment la continuïtat, no només en termes de tecnologia. I amb això què vull dir? És a dir, que estem parlant de tota mena de tecnologies que constantment prenem per descomptat i que no pensem que són importants. L'electricitat, per exemple, són tecnologies i ningú no té una gran conversa sobre la tecnologia elèctrica, sobre l'electricitat, perquè ni tan sols reflexionem
sabem ja sobre aquestes tecnologies perquè formen part inherent de les nostres vides, però també la continuïtat, com he dit, en termes d'aquests debats sobre el pànic moral i les esperances messiàniques que acompanyen aquests canvis. El que és important durant aquest període, i acabo d'anar a veure l'exposició aquí, i sé que això forma part del que ha estat escrit sobre l'exposició, perquè és un període en què la velocitat s'identifica amb el progrés. És a dir, què significa el progrés? El que significa el progrés està associat a la velocitat. Jo penso, per tant, que és un error considerar que hi ha una acceleració que constitueix un procés universal i uniforme que domina tots els aspectes de la vida contemporània. Penso que només podem pensar això si li donem massa poder a la tecnologia. I gran part d'aquests teòrics socials diuen que ells estan debatent una política del temps, però el que manca en gran part d'aquests textos és el temps viscut, no el temps en termes de grans èpoques històriques, sinó el temps en termes del temps mundà de les vides quotidianes, que està estructurat en contextos polítics i econòmics particulars. I si pensem en les nostres vides quotidianes, en realitat vivim una multiplicitat de temporalitats, una multiplicitat de textures i ritmes temporals que varien en intensitat depenent del que estem fent, on fem les coses i amb qui fem les coses. Per exemple, agafem el concepte de temps de qualitat amb els infants. Aquest és un tipus de temps que és un temps especial. I segons totes les xifres estadístiques, la quantitat de temps que tant mares com pares dediquen als seus fills, de fet, és superior al que ha estat en el passat, no menys temps. I el que és encara més interessant, penso jo, i la sociologia empírica que estudia això ens demostra que el temps que la gent dedica als seus fills i filles és molt més actiu, i el que sociòlogues com jo diem és que si fer, diguem, de pares i mares de manera activa implica parlar i jugar amb els fills, no vigilar-los al rerefons. I això, jo he escrit moltíssim a la meva vida com a marxista sobre la intensificació de la feina, però s'escriu molt poc sobre la intensificació de la feina com a pares i mares, les elevades expectatives de ser pares i mares moderns i quan intens és aquest tipus d'activitat com a pares i mares. En d'altres paraules, el que intento dir-vos és que la velocitat només forma part d'una part de la dialèctica, i encara que penso que una part sí que s'està accelerant, d'altres parts de la vida s'estan desaccelerant. I penso que, per exemple, el temps que dediquem als nostres fills com a pares i mares és un bon exemple d'això. Jo penso que aquesta és l'única manera d'explicar el que sembla ser una paradoxa en la literatura de l'ús del temps, que és la paradoxa de la pressió del temps. És a dir, la paradoxa entre la percepció que té la gent de tenir menys temps i les dades comportamentals que tenim a l'abast. I la gent sempre diu que els sociòlegs anglesos i nord-americans són molt fetixistes sobre les dades empíriques i els estudis empírics. I jo també ho soc. Però penso que és l'única manera d'entendre algunes d'aquestes narratives i retòriques, és a dir, analitzar aquestes dades comportamentals. I el que trobem, si analitzem aquestes dades, és que la quantitat de temps d'oci que té la gent actualment no ha canviat radicalment durant els darrers 50 anys. És absolutament veritat que sí que difereix entre diferents grups. I, evidentment, els professionals i directius que treballen durant llargues hores són molt diferents de les persones que treballen a temps parcial o que estan a l'atur. Però si analitzem les macrodades, el que trobem és que en els darrers 50 anys la quantitat de temps que la gent dedica a dormir, a menjar i al seu temps d'oci no ha canviat dramàticament, i segurament tots i totes em direu que hi haurà molts llibres actualment, perquè jo ho sé, jo llegeixo aquests llibres, com per exemple el llibre 24/7 de Query, que afirmen que la gent dorm menys actualment i que la gent camina més ràpidament. Jo llegeixo tots aquests llibres. Empíricament, això senzillament no em sembla que sigui així. És l'única cosa que us diré. Si mireu les dades comportamentals de com la gent utilitza el seu temps, em sembla que no hi ha hagut un canvi tan radical.
I el que explica, aleshores, aquesta sensació subjectiva d'estar tan ocupats no és un debat sobre la quantitat de temps que tenim, sinó és més aviat un debat sobre la qualitat o el caràcter del temps. I penso que això sí que és important pel que fa a la tecnologia. No es tracta de la quantitat de temps, sinó com la tecnologia pot donar-li una nova forma a la qualitat del temps. Jo he fet molta recerca sobre els telèfons mòbils, vaig començar fent la meva recerca sobre els telèfons mòbils quan els telèfons mòbils varen ser inventats, que no va ser fa tant de temps. Va haver una època en què la gent no tenia mòbils, encara que no us ho creieu, jo no tenia mòbil, i jo em sento molta empatia, ho he de dir. Jo vaig arribar tard a tenir un mòbil. I penso que el mòbil és un cas interessant, perquè aquí tenim una tecnologia dissenyada com a eina de feina, com a eina de negocis, dissenyada per una cosa, i molt ràpidament les mares en particular comencen a utilitzar el mòbil per trucar a les seves pròpies mares i als seus fills, i tenim una tecnologia que immediatament és adoptada com a tecnologia social i molt com a eina coordinadora. I jo entenc, doncs, la gran difusió del telèfon mòbil, que no està relacionat amb les qualitats intrínseques del mòbil, sinó es relaciona amb el canvi al qual ens referim nosaltres els sociòlegs com a la societat desincronitzada. Què vull dir amb això? Les pautes de treball, les pautes de compra actualment, el fet que les persones viuen en diferents formes de família, en famílies on hi ha dues persones que guanyen un salari, això ens ha portat a pautes molt més flexibles de fer les coses. I el que significa això és que coordinem moltíssimes coses, la qual cosa afegeix a la noció d'estar ocupats. I en aquest context, un telèfon mòbil, un telèfon intel·ligent, és una eina coordinadora fabulosa. Aquesta és la raó per la qual la gent ho va adoptar immediatament. I jo, quan vaig a la feina, recordo que cada periodista em deia, jo no els aguanto. No aguanto quan hi ha una persona en el tren i diuen, mira, estic al tren, estic a l'autobús, estic al tren. Per què ho dius? A qui li importa? Però, de fet, això és el que la gent fa amb el mòbil. I, de fet, jo considero que és una cosa molt important. És molt important per a la coordinació, perquè li estàs dient a la resta de la família on et trobes i quan arribaràs a casa. Però també és molt important en termes de prendre cura i donar suport emocional. I la gent menysprea, i jo personalment ho faig, menystinc quan la gent, fins a quin punt la gent valora la presència. Doncs estar presents encara que estiguis absent, i això és molt important per a la relació. El que vull dir amb tot això és que la qüestió no és una manca de temps, una escassedat de temps, sinó un problema de temps o de calendari o de coordinació del temps. Evidentment, tot això està basat en relacions de poder. Quan jo parlo del correu electrònic, que és una cosa que és debatuda fins a l'infinit i llegeixo al diari cada dia sobre consellers delegats que reben 300 o 400 correus electrònics al dia, el correu electrònic està traient tota aquesta productivitat. És un tema obsessiu a totes les escoles de negocis. Jo sempre emfasitzo que la necessitat de respondre un correu electrònic ràpidament està relacionat amb les normes culturals en les que nosaltres hem participat. Les expectatives, doncs l'expectativa de que responguis ràpidament no es relaciona amb el fet de que la transmissió de dades sigui ràpida, no es relaciona amb el temps de resposta considerat com a apropiat. I una persona, la capacitat d'un individu de resistir-se a la pressió d'una disponibilitat constant i perpètua dependrà del context institucional al que pertanya. Segurament tots heu sentit parlar de la història sobre les polítiques de correu electrònic de Volkswagen i de Daimler a Alemanya, on doncs estan prohibits els correus electrònics durant el cap de setmana, durant les festes, i no sé si aquesta història és veritat o no, però a tothom li encanta aquesta història sobre suposadament Daimler va dir que va enviar un correu electrònic automàtic on diu la persona que li has enviat aquest correu electrònic està de vacances. Aquest correu electrònic serà esborrat. Si és important, torna-ho a enviar quan aquesta persona torni de vacances. A veure, aquest és un correu electrònic molt icònic. A la gent li encanta aquest exemple per l'aspecte d'esborrar. Realment pots esborrar un correu electrònic i podríem tenir polítiques col·lectives per tractar amb aquest tema. Ara bé, tot dependrà del context institucional i si treballes per a Google, per exemple,
exemple, home, la història és completament diferent. Mira, un dia a l'aeroport vaig agafar el llibre titulat Com funciona Google, d'Eric Schmidt i Jonathan Rosenberg, el seu llibre sobre com funciona Google. I de fet hi ha una secció en aquell llibre titulada Treballar excessivament però de bona manera. I no és un acudit, treballar excessivament però de bona manera, deia. I en aquesta secció deien que les polítiques de conciliació de la vida laboral i familiar són insultants pels empleats intel·ligents. Hem treballat amb mares joves que durant algunes hores no estan disponibles al vespre i a partir de les 9 dels vespres a les 21 hores pots començar a rebre els seus correus electrònics i tornem a tenir tota la seva atenció. I es tracta d'assessorament laboral i d'organització laboral i no està a mercè de la cultura de Google de 24 hores, de disponibilitat de 24 hores al dia, tema sobre el qual tornaré més endavant. Molt bé, vivim doncs a la cruïlla de tot un ventall de diferències socials en les que el temps d'algunes persones és valorat més que el temps d'altres persones. I de fet, algunes persones guanyen velocitat a expenses d'altres persones que han d'esperar i ser lentes. Per tant, gran part d'aquest debat sobre la velocitat a mi em sembla que és un discurs, és una retòrica, més que una realitat per a moltes persones. La major part de les persones en el món no viuen a alta velocitat, de fet, i no encaixen amb aquest discurs en absolut. Tanmateix, actualment se'ns convida a treballar sobre el nostre temps i al tenir una bona relació amb el temps, cada vegada s'identifica més amb tenir una bona relació amb la tecnologia. Si tens una bona relació amb la tecnologia, tindrem una bona relació amb el nostre temps, ens diuen. Té importància, aleshores, quin tipus de tecnologia tenim entre les mans? Jo penso que és molt important i per això faig la sociologia de la tecnologia, perquè em preocupa molt el tipus de tecnologia que tenim. I durant la darrera part de la meva intervenció vull analitzar la idea de que les nostres expectatives culturals de la velocitat estan sent constantment alimentades per la innovació, per la manera en què la innovació es fa actualment. Permeteu-me que expliqui què vull dir amb això. Penso que una àrea en la que veritablement hem comprat la història sobre l'acceleració és en relació a la innovació tecnològica. Mira, la velocitat mateixa de la innovació està identificada amb la inventiva, la productivitat i l'eficiència. És la mesura última del progrés. Tenim aquesta creença profunda de que mentre més ràpidament fem les coses, més temps estalviarem. I estem tan capbussats en aquesta cultura d'estar ocupats i d'hiperproductivitat que és molt difícil aturar-nos i pensar si la velocitat hauria de ser la veritable mesura de la innovació. Jo argumento en el meu llibre que és molt important qüestionar aquesta idea. Qüestionar la idea de que el millor disseny tècnic implica maximitzar l'eficiència en el sentit de ser molt econòmics amb el temps. I aquesta filosofia instrumental encara està en el cor mateix de l'enginyeria, on el que és més ràpid, més recent i més automatitzat, aparentment sembla ser el millor objectivament parlant. Permeteu-me que us doni alguns exemples. Per exemple, la importància de la velocitat pel buscador de Google, pel cercador. Quan busquem un concepte a Google, pensem que és genial que sigui tan ràpid. Realment no ens asseiem i pensem què és el que s'està sacrificant en benefici de velocitat, quins coneixements s'estan deixant de banda. Una de les històries que acostumo a explicar quan parlo de la tecnologia i el temps és la història de com Google va haver de canviar el seu buscador, perquè fa uns quants anys passava que si es posava she invented, ella inventava, autocorregia automàticament i et proposava he invented, ell inventava. Algú se'n va adonar i Google immediatament ho va canviar. Però el que vull dir amb tot això és que el logaritme per si mateix no és que tingui unes biaix de gènere que s'hagi pensat prèviament. El que passa és que el logaritme reflecteix, està influït per aquelles persones que l'han escrit, que l'han dissenyat.
no són neutres, deixen una empremta en el disseny que fan. I vaig pensar que aniria a Google i els preguntaria què passava amb aquesta funció d'autocompletar, què era aquesta mena de sistema, per què era tan important que fos tan ràpid, i volia veure totes aquestes coses tan xules que diuen que tenen a les oficines de Google. Vaig pensar, bueno, ho veuré. Per tant, hi vaig. I el senyor amb qui vaig parlar em va dir... Jo li vaig preguntar, no seria millor si tinguéssim un millor coneixement encara que fos una mica més lent el cercador? Era una pregunta òbvia. Ell em va dir, no ho entens, no entens la importància de la latència, Jodi. És una qüestió crucial, perquè fins i tot seria un retras de mig segon el que passaria si s'augmentessin els resultats per pàgina de 10 a 30. I això implicaria una disminució del 20% en el trànsit d'internautes. L'interessant aquí és el trànsit, és el tràfic d'internautes, que per això tenen beneficis. I això és el que volen fer, maximitzar el tràfic, la velocitat perquè hi hagi més tràfic. Per tant, tenir potser cercadors més diversos amb diferents logaritmes que ens proporcionarien més coneixement, potser seria millor, però això seria més lent. M'agradaria també que hi hagués més d'una Wikipedia. Vaig llegir el doctorat d'un estudiant de l'Oxford Internet Institute i allà explicava que si s'observava el contingut africà de la Wikipedia era alarmant, però també amb les qüestions femenines, perquè resulta que els que posen informació a la Wikipedia són homes blancs, són ells els que pugen coses a la Wikipedia i posen informació sobre les coses que els interessen a ells i no tant sobre dones o Àfrica, per exemple. Per tant, el disseny de la tecnologia porta l'empremta de qui la dissenya. No solem pensar en aquest tipus de feina com, per exemple, la feina que hi ha darrere de Wikipedia. Hi ha molts estudis que parlen d'aquesta feina oculta, d'aquest manteniment del món digital, de totes aquestes infraestructures tan noves. Però crec que és un tema molt interessant, perquè realment va fer falta molt temps perquè a les feministes se'ls reconegués la feina de casa com a feina en si mateixa, perquè era una feina oculta. I crec que podríem fer un paral·lelisme amb la manera com parlem de la tecnologia. Parlem de la tecnologia com les supernovetats que funcionen molt ràpid, però també hi ha l'experiència de que la tecnologia a vegades no funciona, de que és lenta, de que passem molt temps havent d'actualitzar el software de les nostres aparells. S'ha de fer constantment i perdem temps, actualitzem, ens acostumem al nou software, la nova tecnologia no funciona, de cop s'espatlla. Però si penséssim una mica més en totes aquestes reparacions que s'han de fer, en tota aquesta feina de darrere fons, per mantenir la infraestructura en funcionament, podríem pensar que potser aquesta tecnologia no ens està estalviant tant temps, sinó que a vegades la tecnologia ens està prenent una mica de temps. I potser ens estaria bé que ho sapiguéssim. Ens hem d'acostumar molt a aquests sistemes que després ens generen problemes, com ara les contrasenyes. Hi ha moltes maneres en les que realment no mirem el panorama general. Podria ser un relat molt més complex que el relat que ens donen majoritari. Hi ha molta literatura dels anys 1970 sobre el que llavors es mencionava com l'economia de l'autoservei. En aquell moment es parlava de caixers automàtics o de les gasolineres on es podia anar i pagar amb la targeta. Tot això són discussions del dia a dia, però realment crec que mai no hem estat en una economia del self-service. Allà on ens
reservem els nostres propis bitllets, tot això que ens està beneficiant econòmicament algú, però també ens està prenent temps a nosaltres. Vull ser molt clara. No sóc una nostàlgica d'aquelles èpoques passades menys digitalitzades, no sóc així. No m'he unit al moviment del slow food o al mindfulness, tot i que sé que avui dia molta gent hi està aficionada i me'n parla d'això. I sí que m'agrada parlar-ne, però a mi el que m'ocupa és que crec que hauríem de discriminar millor, hauríem de ser més exigents amb aquella tecnologia que volem al nostre costat i els valors i els propòsits que serveix aquesta tecnologia. I això implica redefinir la capacitat inventiva genuïna, no com aquella que fomenta la innovació i la velocitat, sinó com aquella que posa en qüestió les nocions que permeen tot el discurs científic. Simplement, en poques paraules, implica pensar primer en els problemes socials i després donar solucions tecnològiques per aquests problemes. I ara mateix, per exemple, m'inquieta veure que les ciències socials estan passant per allò que crec allò que considero una bombolla del Big Data. Tothom vol treballar amb Big Data, tothom vol gestionar el Big Data perquè està disponible, com si aquest Big Data realment no tingués una implicació política darrere en si mateix. També em sorprèn veure com aquest discurs de la innovació i la velocitat afecta totes les visions radicals, aquests imaginaris tecnològics que ens venen de Silicon Valley, ja sigui l'internet de les coses o els robots socials, coses que per mi són visions molt conservatives d'un món modern. Pretenen que aquest món sigui diferent, però el món que estan descrivint realment és un món que no canvia, és el mateix que el que estem vivint ara. Simplement amb nous aparells. Potser no ens sorprendrà, tenint en compte qui dissenya les nostres tecnologies a Silicon Valley. Sé que això és una sèrie de televisió, sí, però també sé que això és bastant precís. Potser és una ficció, però és bastant real. Les empreses més potents del món d'avui dia, i algunes estan aquí molt present aquest cap de setmana, Apple, Microsoft, Intel, entre altres, són empreses d'enginyeria, i ja sigui als Estats Units o a Europa o al Japó. Donen feina a massa poques dones, a massa poques minories i a massa poca gent que té més de 40 anys. Vaig exposar al comitè de la House of Lords de Londres i vam veure les xifres de les dones enginyeres de Gran Bretanya. No sé la xifra aquí a Espanya, ho sento, però a la Gran Bretanya només el 7% dels enginyers són dones. I durant molts anys he argumentat que això influeix inevitablement el tipus de tecnologia que ens arriba. Això que veieu aquí és un robot japonès basat en les mesures més atractives de la dona mitjana japonesa, i crec que no fa falta dir res més veient la fotografia en termes de la imatge que té aquesta persona que dissenya el robot. Després podem tractar això, però perquè sé que a tothom li interessa molt la robòtica. De manera més subtil, voldria fer un parell de comentaris més. De manera més subtil, Silicon Valley té un paper fonamental a l'hora de promoure aquestes tendències addictes al treball, a la feina. Hi ha un llibre d'un antropòleg de Nova York, Emily Martin, una antropòloga, que es diu Bipolar Expeditions, expedicions bipolars, i parla de la depressió, de la psicosi maníaco-depressiva. I el que argumenta és que d'alguna manera aquestes fluctuacions entre l'auge i la mania ara s'estan convertint en característiques desitjables a moltes empreses. Persones com Steve Jobs o Ted Turner, totes elles són persones que ara admirem com l'exemple dels genis emprenedors i es descriuen com a persones que passaven la nit en blanc i treballaven tot el dia. I sempre que llegeixo relats o articles al diari dels diumenges, es parla d'una empresa concreta anomenada DeepMind, que és l'exemple de la intel·ligència artificial i que parla
geni de l'empresa, que sempre parla de treballar les 24 hores del dia, les 7 dies de setmana, i això és el que s'ha de fer per ser un geni. Això és el que diuen, per tenir les idees més innovadores. I crec que hem arribat a aquesta noció de que aquest estil de vida és l'exemple dels genis i que aquestes tecnologies tan noves són el paradigma de la creativitat i de la inventiva. L'últim que vull dir és que aquesta cultura de velocitat també va en contra de realment deliberar sobre el futur de la tecnologia, perquè se'ns diu constantment que com que la tecnologia s'accelera, com aquí a Europa o on sigui, com podem tenir el temps de tenir ciutadans que participin en discussions, en debats sobre allò en què volem invertir, i quina mena de ciència i de tecnologia volem tenir al nostre costat, i crec que és important tenir una conversa seriosa sobre aquesta velocitat per fer espai perquè hi hagi una verdadera deliberació. Ja per acabar, crec que el nostre sentit del temps sempre ha estat molt vinculat als objectes i l'era digital no és diferent. El que cal és entendre-ho com un producte de la manera en com les persones utilitzem i interactuem amb aquesta tecnologia i com la construïm. Si volem controlar més el nostre temps en el sentit de disposar de temps discrecional, el que hauríem de fer és qüestionar aquesta cultura de la velocitat per crear una política del temps alternativa. Hi ha un gran llibre de Helga Novotny, una sociòloga, que va dir que el 1989 va escriure un llibre sobre el temps, molt interessant, un llibre titulat Time, on diu que tota la capacitat per participar depèn del poder i del control que tinguem sobre el nostre propi temps. Voldria acabar dient que he estat aquí als carrers, avui he anat a passejar, i he arribat al Mobile World Congress i he entrat en una de les sessions per veure una mica com era, i una de les coses que he pogut observar era que hi havia uns pals amb dades i he fet una fotografia d'un d'aquests perquè crec que resumeix molt bé el que és aquest congrés. Realment he pensat que era fantàstic. A l'avió, quan venien persones que parlaven d'aplicacions per maximitzar el temps, i crec que això realment resumeix el quid de la qüestió, allò que ens volen vendre els mòbils, accelerar el temps, l'eficiència del temps. Moltes gràcies.